Bé, hola a tots. Escolta, avui parlarem una miqueta de quin és el botiquí mínim imprescindible per fer muntanya, d'acord? La història, doncs, bueno, és donar-vos resposta a moltes de les vostres sol·licituds. En definitiva, ja sabeu, jo no sóc metge, però hi ha 4 coses que puc explicar-vos, d'acord? Què és el que necessiteu? Doncs, bueno, necessiteu tot allò que us pot fer falta per una ferida. Pot ser una erosió cutània o pot ser una caiguda, una esgarrapada, una esgarrinxada, 1000 coses d'aquestes. Què és el que necessitareu? Doncs és una obvietat. Gasses estèrils, guants estèrils, moltes vegades unes pinces per poder treure punxes, les típiques tisores que ens serviran per tallar les gasses, les venes, etc. I l'alcohol, el iode, per netejar-nos les ferides. Més coses, doncs jo portaria, per exemple, una manta tèrmica. Moltes vegades us resoldrà el problema d'una persona amb fred o una persona amb un cop de calor, d'acord? Els protegirà una miqueta. Si aneu amb nanos, doncs lògicament jo m'emportaria un termòmetre, que és interessant. Una altra cosa que podeu portar, suero fisiològic. El suero fisiològic va molt bé en el cas de deshidratació. Hi ha una llista infinita de medicaments. Com que no sóc metge, no seria correcte que us els recomanés, però així, a bot de pronto, un antiinflamatori, un antihistamínic i un medicament per al dolor. Pot ser una aspirina, per exemple, d'acord? I poca cosa més, que n'hi ha de diferents mides, que si sou grups grans, doncs en porteu un d'una miqueta generós, i si sou allò, la típica parella, o sou vosaltres sols, doncs us podeu permetre el luxe d'anar en botiquins superpetits, d'acord? Llestos, per més dubtes, doncs això, consulteu amb el vostre especialista, que és el senyor o la senyora de la farmàcia, d'acord? Vinga, ens veiem, adeu.